Avui és divendres, dia 17 d'abril del 2020, i als mitjans de comunicació s'ha començat a parlar de desescalada. Estem en el dia 25, que caminem cap al futur, i és el Dia Mundial contra l'Hemofília o el Dia Internacional de Lluita Camperola. Esta crisi sanitària posa en evidència que es tracta d'una crisi climàtica i d'una crisi humanitària. Per desescalar el confinament ens cal un pla d'emergència social. El salari bàsic resulta més que necessari i el tercer carril de la V35 no ho és tant, com tampoc no és el desdoblament de la carretera de Torrent a Montserrat o l'autovia dels Ports cap a Aragó. La desescalada passa per començar a restaurar des del sector primari cap amunt. No podem desescalar a bots.